Gràcies a tothom. Sí, com ha comentat abans la Marina, presentarem el projecte que hem estat donant suport amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, i que, diguéssim, per nosaltres aquest projecte, com tots els, la resta, és un instrument per donar suport a una lluita social, a un moviment, en aquest cas de defensa del territori. Però abans farem una mica d'excursió, una mica per contextualitzar la problemàtica o la temàtica del projecte i de l'experiència que té al darrere. Haurem d'anar bastant ràpid i passar de puntetes en moltes coses, perquè d'algunes de les pantalles que veureu es podrien donar xerrades com aquestes o fins i tot jornades, però haurem d'apuntar només algunes coses. Vull començar per citar, diguéssim, més quatre o cinc coses que em semblen fonamentals per entendre, diguéssim, el món del segle XXI, que és, evidentment, continuïtat del món del segle XX, però amb algunes coses que estan, diguéssim, succeint, estan evolucionant molt ràpidament, no? Hi ha diferents estudis sobre la riquesa i sobre la desigualtat en el món, tant internacionals com, per exemple, aquí a Oxfam també en té, potser n'haureu vist algun en els diaris, i el que es diu és que l'any passat, el 2015, vam creuar, diguéssim, una petita frontera, és que per primer cop un 1% de la població mundial acapara més del 50% de la riquesa en el món. També surten alguns estudis, sobretot a nivell europeu, el CEO, l'Observatori Europeu de les Multinacionals i el Transnational Institute, que és holandès, que anualment també fan un informe ja no només sobre el repartiment de la riquesa, sinó sobre quines són sobretot les empreses, les grans empreses, diguéssim, industrials i financeres que acumulen aquesta riquesa, i com aquesta riquesa es tradueix cada cop més en poder polític informal, però molt més fort que el poder polític, diguéssim, del sistema representatiu, diguéssim, no? Poder polític i influència molt més gran fins i tot que els parlaments en les decisions. Un altre fenomen del segle XXI, sobretot a partir de que l'última dècada del segle passat, sota el mandat de Clinton, es va, diguéssim, desregularitzar totalment el sistema financer, és una mena de tumor que li ha sortit a la humanitat, que és tot el, diguéssim, el diner financer, especulatiu, que, com assenyala en un recent llibre de Susan George, i com veieu aquí, doncs pràcticament supera amb 10 vegades el PIB mundial, és a dir, el diner, i sobretot el diner especulatiu, els productes financers, superen 10 vegades el que és la riquesa real del món, no? Això és, no només és una deformació de l'economia, sinó que a més tot aquest sistema necessita créixer, i no només necessita créixer, sinó que necessita créixer cada cop més ràpid que l'any anterior, no? I és una pressió constant cap a, diguéssim, les matèries primeres, en aquest cas, i contra els territoris, contra els drets, la sanitat, la salut pública, etcètera, etcètera. Una altra característica d'aquest segle és que, sense adonar-nos, la globalitat mundial ja no passa a través dels tractats que estableixen els països o les Nacions Unides sobre els drets humans, sobre els diferents drets humans, sinó que cada cop aquesta globalitat passa a través dels acords de lliure comerç. En aquests moments hi ha més de 2.000 acords de lliure comerç entre diferents països, hi ha més de 200 que engloben a 3 o més països. Aquest és un tema que a mi m'interessa bastant, però que ho podem aprofundir en un altre moment, però el que sí que és cert és que a través d'aquests tractats de lliure comerç s'afavoreix en que aquest capital que vèiem abans pugui cada cop circular sense traves d'un cantó a l'altre, es pugui especular a un país, es pugui invertir en una cosa, es puguin resguardar els diners en països fiscals, etc.
I tot això succeeix, a més, tota aquesta pressió sobre la producció, sobre tota aquesta especulació, contra tota lògica, perquè a més una altra característica del segle XXI és la perspectiva de l'esgotament d'algunes de les més importants o més estratègiques matèries primeres que necessitem per fer funcionar tot aquest sistema, no? Des del petroli i tots els combustibles fòssils, el carbó, fins a algunes matèries, diguéssim, com per exemple el coure, etcètera, que són bàsiques per tots els processos industrials i per mantenir aquest nivell de producció i consum. Això fa que augmenti l'especulació a través d'algunes borses, diguéssim, que són estratègiques pel tema dels aliments, l'acaparació de terres, en el cas dels minerals, la borsa de Toronto, etcètera, etcètera, la pressió sobre tots els béns comuns i l'esgotament, diguéssim, dels últims filons de tot de les matèries primeres. En concret, Europa és un continent pobre en matèries primeres i la indústria europea, aquesta indústria que necessita créixer exponencialment cada any més que l'any anterior, pràcticament depèn quasi el 100% d'alguns dels seus minerals de l'exterior, diguéssim, d'altres continents. I no només això, sinó que els càlculs, com veieu aquí, és que entre el 2005 i el 2030 es requereixi un 75% més d'aquestes matèries primeres, cada cop més, recordeu, amb una situació, una perspectiva d'esgotament. És a dir, són uns càlculs de creixement i d'utilització de recursos, uns càlculs, diguéssim, com si l'economia no es fonamentés en un món físic real, diguéssim. Tota aquesta situació porta, en el cas de Llatinoamèrica, que és un continent ric en recursos i pobre, diguéssim, en riquesa, com a mínim de la seva població, porta a una pressió cada cop més gran sobre el territori. Aquí teniu només alguns exemples de mapes de situació de concessions mineres, parlem només de concessions mineres i de recursos fòssils a Perú, per exemple, a Equador, a Guatemala o al Panamà. I el que passa és que tots aquests territoris hi viu gent. I en aquests territoris hi ha projectes de vida, hi ha projectes de comunitat, hi ha projectes diguéssim, locals, d'indústries, d'agricultura, de turisme, etcètera, etcètera, que cada cop són més incompatibles amb tots aquests projectes extractius i generen cada cop més tota mena de conflictes entre les comunitats, entre aquests projectes, diguéssim, locals i el que és aquestes colònies, diguéssim, extractives cap a fora, no? I anem aterrant una mica amb el tema del or, de la indústria, de l'extracció d'or, que és la que ens trobarem a El Salvador. En concret, diguéssim, que és una de les que provoca més conflictes pel tema de l'aigua, perquè, com veieu aquí, no sé si s'arriba a llegir, tot el procés d'extracció de l'or, per cada gram d'or que s'arriba a extraure, s'ha de remoure, s'ha de treure quasi gairebé 2 tonelades de material, de terra, o sigui, de 2 tonelades es treu de promig un gram d'or, es requereixen 1.000 litres d'aigua i 50 grams de cianur per fer tota aquesta transformació de separar aquest gram d'or de pràcticament 2 tonelades de material, de terra, no? Aquí tenim un acudit, diguéssim, d'una revista peruana on es veu, diguéssim, com
es veu el mateix paisatge des d'una visió local, diguéssim, d'un camperol a, diguéssim, aquesta visió extractiva o depredadora. Perquè efectivament aquest és el cas de la llacuna de Conga, que és el cas que va venir a explicar fa una setmana la Nèlida, on, diguéssim, aquí davant tenim les comunitats, en aquest cas del Perú, concentrant-se davant de la llacuna per defensar el que és la capçalera de tots els rius de la zona, amb la fotografia de la mina de Yanacocha a pocs quilòmetres, que ja, diguéssim, està totalment explotada i en fase, diguéssim, d'acabament, i que ha suposat no només la destrucció de tot l'ecosistema i el territori, sinó que actualment a la ciutat de Cajamarca la gent només tingui 2 hores d'aigua al dia, una capital, diguéssim, del districte, no? L'altre problema amb el cianur també és la contaminació de rius, la contaminació normal, però a més la contaminació de tant en tant amb alguns vertits o vessaments que no es poden controlar per falta de mecanismes de seguiment. I per tant, per exemple, en el cas de Perú, que vèiem la setmana passada, doncs els conflictes miners que provoquen, diguéssim, els conflictes amb els usos a l'aigua, que d'alguna manera comentava abans el Manolo, doncs són cada cop més creixents. Aquí passarem una mica per sobre. Això és un informe d'una empresa consultora, no és un grup ecologista ni una organització social, és una empresa consultora d'empreses mineres que fa una sèrie de recomanacions de com, diguéssim, tenir més tacte a l'hora de tractar amb les comunitats i els consciències de la, diguéssim, el gran problema, diguéssim, de l'aigua, que cada cop és més patent a Amèrica Llatina, no? I com, diguéssim, efectivament, doncs cada cop van creixent els conflictes per l'aigua, i com aquesta conflictivitat social, doncs arriba un moment que és important de diguéssim, intentar apaivagar-la. I un dels temes que passarem és una resquillada, diguéssim, però més patent és, diguéssim, els problemes creixents a Amèrica Llatina, les grans conurbacions, i sobretot en els darrers temps la conurbació de São Paulo amb els 20 milions d'habitants, i les cada cop més dramàtiques, diguéssim, situacions d'accés a l'aigua, que portaran cada cop més a conflictes socials molt greus, no? En sentireu parlar. I llavors, amb aquest introducció, entrem al cas, a l'experiència aquesta del Salvador. El Salvador no té res a veure, no és un país de, diguéssim, tradició minera com Bolívia, com els països andins, sobretot Bolívia, Equador, Xile, d'alguna manera Argentina. Són casos concrets, però és un cas micro, diguéssim, com és El Salvador en si mateix micro, que concentra tots els ingredients d'aquest conflicte entre la mineria, en aquest cas d'or, i el tema de l'aigua. No sé què passa aquí. Sí, que es bloqueja. Val, ja està, ja està. Val. Com veureu, aquest projecte és un resultat d'un acord, diguéssim, sobretot amb les organitzacions socials de Chalatenango, en aquest cas, una regió que veureu muntanyosa, fronterera amb Hondures, del Salvador, sobretot amb la Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, constituïda per diferents entitats, i, diguéssim, aquesta Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, com que, diguéssim, per temes legals amb l'Ajuntament de Tarragona o per gestionar ajuts
es necessita alguna personeria jurídica, diguéssim, una de les entitats, que és CRIPDES, que estem per al desenvolupament del Salvador, és la que, a través de la qual donem suport a aquesta Mesa Nacional per a Mineria Metàl·lica, també amb un petit suport de l'Ajuntament de Tremp, de la Mesa de Tarragona. Aquí veieu el mapa de Chalatenango i també, a part de les organitzacions socials i aquesta Mesa Nacional contra la Mineria Metàl·lica, el treball també és a nivell local, sobretot en quatre municipalitats, San José de las Flores, Nova Trinidad, Arcatao i San Isidro Labrador, de la zona, diguéssim, d'influència del projecte de mineria que teniu aquí, que seria, ja veieu com tres zones de projectes miners, seria la central, la zona central d'aquí, veieu que totes fan frontera amb Honduras perquè és la zona de muntanya, diguéssim, que travessa l'Istme centroamericà i és la zona, diguéssim, de la conca alta del riu Lempa, que és el riu fonamental que divideix El Salvador i el riu principal del país. Tenint en compte això, que en el mateix moment que es dona aquest possible conflicte per l'aigua, doncs hi ha 1,5 milió de persones, que és pràcticament més d'una dècima part de la població del país que no té accés a l'aigua potable. I després també com a context, doncs, una enquesta d'opinió de fa un any, només, ni un any, sobre el tema de la mineria, diguéssim que el rebuig de tota la població és contundent, més d'un 70%. I des dels principis del 2000-2001 ja ve, diguéssim, un moviment social en tota aquesta zona i en les altres zones que heu vist de projectes miners, d'empreses canadenques sobretot, hi ha una pressió, un moviment social creixent de rebuig a la mineria i de defensa de l'aigua. Aquest rebuig va ser, diguéssim, a nivell polític, davant del govern de dretes, del govern d'Arena, fins al 2009. I el 2009, que va guanyar l'FMLN, el govern d'esquerres, les eleccions en aquell moment, doncs va haver un cert canvi de perspectiva. De totes maneres, no va ser fins 3 anys després, el 2012, que el govern d'esquerres va, no diguéssim, anul·lar del tot, però s'hi va suspendre, el terme és suspendre, els projectes miners que estaven en fase d'exploració i quasi a punt ja d'entrar, diguéssim, a l'explotació minera. Curiosament, un any després de la decisió del govern, o sigui, ja un cop la lluita estava una mica apaivagada, va haver un cas en què va haver, diguéssim, l'assassinat de quatre activistes, diguéssim, de la zona, gent que s'havia destacat en la lluita, no sé, que s'interpreta quasi com una represàlia, com una cosa, diguéssim, d'intimidació de la població, assassinats que no s'han aclarit encara i que fan també posar, diguéssim, l'ingredient que faltava en els conflictes que s'estan donant per l'aigua i per defensa del territori, que és, diguéssim, la repressió o l'utilització d'elements paramilitars o diguéssim, d'aquest tipus per intimidar, diguéssim, a la població. Així és, molt ràpidament, el suport que hem pogut donar a tot aquest moviment ha consistit, en primer lloc, en donar suport a una campanya àmplia de sensibilització i difusió de tots els temes mediambientals i la sostenibilitat mediambiental a tota la zona del departament de Chalatenango i la creació
diferents activitats promogudes conjuntament entre el moviment social i les autoritats locals, els municipis que estan al costat de la seva població defensant l'aigua i oposant-se a aquests projectes. La creació d'una diplomatura mediambiental, en què en aquests moments han participat més de 250 persones, en què es forma tant a gent dels moviments socials o les organitzacions o entitats socials de la zona, com també a membres dels municipis o de les autoritats de les administracions locals. Un segon element, consultes populars. S'han fet consultes sobre la mineria als quatre municipis. Consultes organitzades pels mateixos ajuntaments, que van participar el 90% de l'electorat dels quatre municipis, i en conjunt va haver una votació del 70%, no, al revés, una participació del 70% i un vot a favor del 90% per la suspensió en contra de la mineria i la declaració de territoris lliures de mineria. I després ha donat suport també a un altre nivell als quatre municipis a la creació d'ordenances ambientals que regulin i que blindin alguns dels territoris, com a mínim a nivell local, front a un possible ressorgiment, com deia abans el Manolo, que són projectes que retornen, no sé si cada 6 anys, però vull dir, són projectes que jo dic Dràcula, que si no els hi claves l'estaca tornen a sortir. Llavors la por d'alguna manera és que amb un previsible o possible canvi de govern, doncs la cosa torni a sortir. I a nivell nacional el que s'ha estat pressionant és perquè hi hagués que no n'hi havia prou, per justament amb la suspensió dels projectes miners, sinó que l'estaca era que es fes una llei que prohibís la mineria metàl·lica a gran escala a El Salvador. Això no s'ha aconseguit. En 7 anys que portem de govern d'esquerres, del FMLN, no s'ha aconseguit. No s'ha aconseguit perquè per part del govern no s'hi ha posat tota la carn a la graella, però també s'ha de dir que una certa excusa també raonable és que dins de l'Assemblea Legislativa té, diguéssim, majoria, ha tingut durant aquests 7 anys la dreta, i per això també és el temor que en qualsevol moment pot ressorgir tots aquests projectes. No? S'han fet manifestacions. I només un apunt, diguéssim, final, abans de passar el col·loqui, i és un altre tema important i que té a veure amb el que us comentava abans dels tractats de lliure comerç. Hem vist abans, us he explicat, que el 2009 va haver un canvi de govern a El Salvador i que el 2012 el govern va suspendre les operacions de 2 empreses canadenques, en aquest cas, OceanaGold i Pacific Rim, les obres d'exploració i d'explotació minera, i immediatament, atenent-se al tractat de lliure comerç entre Estats Units i Centroamèrica, tenint en compte que aquestes empreses tenen la facilitat de crear empreses delegades en un altre país i a través d'això denunciar, en aquest cas, en el govern del Salvador, per més de 300 milions de dòlars, que finalment 250, que és un, diguéssim, un equivalent, com diu aquí, a 3 anys de les polítiques d'educació i seguretat pública del Salvador. Guanyin o no guanyin,
és ja una intimidació i a més es calcula que en aquests anys, des del 2012, el govern de Salvador ja s'ha gastat més de 50 milions només per diguéssim, participar o per defensar-se d'aquesta demanda. I doncs, també constatar que hi ha hagut diguéssim, una reacció, diguéssim, una pressió no només a El Salvador davant d'aquestes empreses, sinó que a més concertada amb alguns grups ecologistes o solidaris de Canadà que també han estat pressionant cada cop que hi ha hagut una sessió d'aquest judici que encara està pendent de resolució. I de moment ho deixarem aquí. Val? Molt bé, gràcies també, Àlex, per la teva exposició.